Molt bon dia a totes i a tots. Benvinguts, conselleres, consellers, membres de la taula del Pacte Nacional per la Salut Mental, a tots els representants d'organitzacions, col·legis professionals, d'àmbits relacionats també del món associatiu. Benvinguts al Palau de Pedralbes, en aquesta sala on esperem que l'audició sigui millor que el Saló Sant Jordi, crec que sí, que ens anirà molt millor per poder fer la reunió d'aquesta taula del Pacte Nacional per la Salut Mental. Com tots vosaltres sabeu, l'àmbit de la salut mental és una de les prioritats del Govern de Catalunya. És un àmbit que no ens cansarem de dir i de demostrar que és una prioritat absoluta del Govern per tot el temps que ha estat menys tingut, pels estigmes que arrossega i pel gran impacte que té a nivell personal i a nivell social, i sobretot per tota la feina que ens toca fer i que tenim l'oportunitat de fer per oferir al conjunt de la ciutadania l'atenció necessària. Des del primer moment de legislatura, de fet des de les primeres hores de legislatura, ens hem compromès a canviar el paradigma sobre salut mental i benestar emocional, per trencar tots els perjudicis i tractar la salut mental amb la mateixa importància que tractem a la resta de dimensions de la salut de les persones i el benestar. Els progressos que hem fet en el marc d'aquesta taula i en el propi Pacte Nacional, gràcies a l'esforç i a la complicitat de totes les parts, demostren que el compromís per part del Govern i del conjunt dels que avui som aquí representats és sincer, és real, que estem avançant a partir de consensos i d'acords concrets i que de forma progressiva estem construint les bases de la transformació, del canvi de perspectiva que l'atenció a la salut mental ens exigeix. Tot just el juny passat constituíem aquesta taula, una eina que es va crear amb l'objectiu d'alinear propostes, sumar esforços i treballar plegats en l'àmbit de la salut mental. Una tasca que s'ha de dur a terme necessàriament de manera transversal i prioritària des de tots els departaments, que conjuntament amb tots i totes vosaltres ens ha de permetre identificar els problemes estructurals i situar les propostes de millora per oferir una atenció integral a la ciutadania, per atendre a tothom des de tot arreu, a totes les persones, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana si cal, i en totes les etapes de la vida, des de tots els àmbits, passant pel reforç de la xarxa d'atenció i els professionals, el suport a les famílies, la transformació dels espais de sociabilitat o el que són tots els àmbits de política pública que estan relacionats amb la salut mental i que poden contribuir a millorar la situació de les persones afectades per problemes de salut mental. Per això avui doncs, hi ha representat un nombre important de conselleres i consellers del Govern. Som conscients que el repte és gran, que és enorme, però que veient com estem treballant podem dir que som optimistes. I per això doncs, en aquesta intervenció inicial voldria agrair el compromís de tots i tots vosaltres per la feina, per la complicitat. Fa uns mesos que vam impulsar la creació d'aquesta taula per aquests canvis que considerem fonamentals i avui podem començar a presentar els primers resultats amb propostes concretes que exemplifiquen aquest canvi que estem construint entre totes i tots. Avui es presentaran els resultats de dos projectes que s'han anat treballant, dos programes pioners, bàsics en la garantia de drets i que s'han anat treballant de forma conjunta amb l'assessorament, l'acompanyament de l'Organització Mundial de la Salut, uns programes que són innovadors, fets amb tota la voluntat transformadora i que s'estan començant a provar en alguns centres i més endavant es detallaran. Per una banda, presentem el Pla de Decisions Anticipades en Salut Mental i Addiccions, que servirà perquè les persones que pateixen problemes de salut mental puguin deixar instruccions específiques perquè l'equip sanitari contacti amb persones de confiança que escolli el pacient per ajudar-lo a recuperar l'estabilitat i consensuar i determinar passos a seguir en un moment de crisi per oferir així el millor acompanyament. D'aquesta manera, construïm les solucions a partir de la garantia de drets de les persones afectades per problemes de salut mental, situant doncs, la persona i els drets de la persona al centre. Aquest és un dels elements que han de ser constitutius del nou paradigma que hem de construir entre totes i tots. I d'altra banda,
es farà extensiu el programa peer-to-peer amb el nom de suport entre iguals. A través d'aquest programa, persones amb experiència viscuda en l'àmbit de problemàtiques vinculades a la salut mental donen suport i acompanyen els equips de salut mental per atendre una primera persona en la seva recuperació i la seva reincorporació en el món laboral, en l'àmbit social, en l'àmbit acadèmic. Aquest programa ja està consolidat en molts països del món, però que nosaltres desenvoluparem a Catalunya és pioner a l'estat espanyol. Aquests dos projectes els implementarem durant el 2023 i quedaran integrats i consolidats en l'estratègia catalana de salut mental que estem construint a través d'aquest pacte. I per continuar i avançar en aquesta direcció i per constatar la prioritat que significa l'atenció a la salut mental per part del govern, en el projecte de pressupostos de 2023, de la mateixa manera que l'any passat en el pressupost ja va haver-hi un increment de recursos, hi hauria un nou increment, en aquest cas un increment complementari de 30 milions d'euros per accions i polítiques dedicades a l'atenció a la salut mental i a les addiccions. En concret, l'objectiu d'aquest augment pressupostari és, per una banda, completar el desplegament del programa d'atenció a trastorns mentals en persones joves i en infants. És un àmbit on els trastorns tenen més incidència, però també tenim constatat que hi ha més mancances i, per tant, on hem de treballar-hi intensament. Especialment després dels efectes d'una pandèmia que ha accelerat molts processos de deteriorament de la salut mental de moltes persones. I en segon lloc, per continuar el desplegament del Pla de Prevenció del Suïcidi. També aquest augment pressupostari contemplem incrementar en un més d'un 10% els recursos destinats a suport i ajudes a entitats i organitzacions socials per a les actuacions en l'àmbit de la prevenció, atenció integral, reducció de danys i formació en l'àmbit de les drogodependències i les addiccions de comportament. I de la mateixa manera, com bé sabeu, la recuperació de les persones amb problemàtica de salut mental ha de ser com més integrada i com més comunitària millor, reduint l'hospitalització tant com sigui possible, i en aquest sentit també hi ha previst un increment de les places dels hospitals de dia, el desplegament progressiu dels equips d'atenció domiciliària intensiva i d'hospitalització a domicili al conjunt del territori, i continuar la reconversió de la llarga estada psiquiàtrica mitjançant la implantació de programes entre iguals a 5 o 6 territoris per després s'acabin desplegant a la resta del país i començar el desplegament dels serveis comunitaris de recuperació i projecte de vida que pivotaran els centres de salut mental i els serveis de rehabilitació comunitària. Volem que tot això sigui possible. S'hi ha treballat molt, s'hi ha treballat de forma transversal des de tots els departaments i, per tant, per això també subratllem la necessitat de poder disposar d'un nou pressupost per fer possible mesures com aquesta, que signifiquen fer un salt endavant sense precedents en l'atenció a la salut mental. Estem en disposició de fer-ho, evidentment hem de construir i estem treballant per construir aquest suport parlamentari als pressupostos, en el que cal que hi hagi aquesta voluntat real de donar suport al pressupost i que hi hagi la decisió conjunta d'aprovar uns comptes que són bons per la ciutadania, que responen a necessitats reals i que incorporen increments en molts àmbits, en l'àmbit concret de la salut mental, aquest increment de 30 milions d'euros addicionals. Abans de cedir la paraula a la consellera Vilagrà, deixeu-me agrair-vos una altra vegada el fet de ser aquí i tot el treball que s'ha anat desenvolupant en els darrers mesos, tota la feina que veniu fent tot i, evidentment, tot el compromís i tota la predisposició a col·laborar per fer realitat aquest canvi de perspectiva en l'àmbit de la salut mental que ja està començant a ser una realitat. Per tant, donar-vos de nou la benvinguda i dono la paraula a la consellera de Presidència, Laura Vilagrà. Gràcies. Gràcies, president, i sobretot per també la teva implicació personal i política en aquest tema, que de fet, com veieu, avui som molt bona part del govern, tot el govern, de fet, amb els consellers i conselleres i també secretaris dels àmbits que hi treballen. En qualsevol cas, volem que noteu que el govern hi som amb pes, perquè avui és el segon
plenari d'aquesta taula del Pacte Nacional, però de fet ja doncs, tindrem doncs, treball fet que explicarem i d'alguna manera el que volem doncs, és que efectivament aquesta coordinació que sempre diem que hem de millorar aquest treball conjunt, aquestes polítiques públiques realment eficaces, doncs, siguin una realitat amb coses concretes, també en pressupost, i el president ho ha anunciat, aquest pressupost té un increment important en salut mental i per tant també per això és important que s'aprovi aquest pressupost. També aquesta taula forma part de l'estratègia de que siguem interlocutors amb tots vosaltres, persones que esteu o al territori o amb entitats, amb federacions, treballant doncs, per a les persones que tenen alguna afectació de salut mental i que efectivament definim aquesta estratègia doncs, potent doncs, el sistema de Catalunya d'atenció a la salut mental i ho fem de forma transversal, departaments, òbviament, però també amb el món municipal i avui aquí hi ha doncs, representants d'ajuntaments des dels més petits, des de Gisclareny, que és el més petit de Catalunya en aquests moments, fins a la capital, Barcelona, perquè òbviament tothom ens hi hem d'implicar i com dèiem, doncs, persones amb experiència viscuda, però també federacions, però també associacions. I hem intentat, i crec que ho aconseguim, que aquest treball sigui de forma participada, conjunta, elaborada doncs, des de baix cap a dalt, amb una visió que no només és des de l'àmbit sanitari, que òbviament sí, però també social, però també educatiu, laboral, cultural, judicial, és a dir, des de tota la perspectiva comunitària d'aquest abordatge. Per altra banda, i sabeu que tenim doncs, al costat també l'OMS, no? L'Organització Mundial de la Salut, amb qui estem treballant doncs, convenis, assessorament. De fet, alguns de vosaltres hi éreu en una trobada que vàrem tenir amb la doctora Michelle Fang, no? I en aquest sentit va ser molt il·lustratiu i molt interessant, donant-nos moltes pistes de cap on hem d'anar, i aquest treball és molt intens i continua, per justament doncs, fer aquest full de ruta per la nostra estratègia. El compromís del govern hi és tot, també el Parlament va mostrar el seu compromís i ara doncs, es tracta que anem implementant. Avui us explicarem dades i les dades doncs, realment són preocupants. Ho sabeu perfectament, però repassar una mica el fet que un 22% de la població ens expressa que té una mala salut emocional o que el 13% de dones tenen consideren que doncs, estan en un procés depressiu. Per tant, és realment una situació molt dramàtica, per no parlar dels joves o els nens i nenes. En aquest sentit, les dades, com dèiem, són alertadores, però també és molt determinant, és molt ferma la voluntat de totes les persones que estem aquí, organitzacions dels departaments, de treballar conjuntament i d'efectivament doncs, abordar aquesta estratègia que ens ha de permetre superar aquestes situacions complicades. Des d'un punt de vista de prevenció i de promoció de la salut emocional i mental, des d'un punt de vista de lluita contra l'estigma, i és un element clau en el nostre treball, des de la formació en salut mental per la ciutadania en general i tots els agents, des de la coneixença dels drets, i també n'ha fet referència el president, o des de l'atenció centrada a la persona i a la recuperació de les persones dins la comunitat. I avui també celebrar que en aquest plenari s'hi afegeixen actors importants, l'Ajuntament de Barcelona també de ple dret ja incorporada, UNICEF, sindicats com UGT, Comissions Obreres, Patronals, Pimec i Foment i també el clúster de la salut mental. Per tant, afegim actors que evidentment són importants que hi siguin. Avui explicarem l'informe de l'estat de la situació de la salut mental i ens sembla que malgrat aquestes dades que dèiem, però des d'un punt de vista de coordinació anem millorant, del reconeixement de la feina de les entitats també anem avançant i també des d'un punt de vista de la reordenació que ens convé fer al sector des de la llarga estada fins a millorar espais, equipaments físicament, des de millorar la viabilitat econòmica de molts serveis. Per tant, aquí hi ha una feina important a fer, també pressupostària, però també la cura dels professionals de la salut mental, que no la volem oblidar, que és molt rellevant. En qualsevol cas, ens sembla que la governança que hem establert ens farà avançar i molt. També les taules territorials, que algunes ja funcionen, altres les activarem. Per altra banda, aquesta governança interdepartamental, integral, integrada, ens sembla que és una bona manera de treballar. I per explicar-ho més en concret, doncs, passaria la paraula a la Magda Casamitjana, que ja sabeu que és la directora
del pla, la vostra interlocutora segur en molts aspectes, a banda doncs, de la banda més de govern de conselleria. Per tant, endavant, Magda. Molt honorable consellera de la Presidència, honorables consellers, avui dono la benvinguda a dos consellers, el conseller Balcells, moltíssimes gràcies per ser aquí, també a la consellera Ugasart, que avui s'estrena en aquesta taula, benvolguts secretaris, moltíssimes gràcies per ser aquí, directores i directors generals. Benvingut primer de tots i el que volia de dir és gràcies, moltíssimes gràcies a tots, perquè l'impuls, la dedicació, el compromís i la resposta que heu fet cada dia des de que ha passat la pandèmia, de tots els departaments i tots els professionals i de totes vosaltres, davant la demanda creixent de l'atenció i suport de casos de trastorn mental i malestar.